nosaltres amb aquesta història que fa una estona que us estem explicant aquí al programa. L'Hospital Moisès Broggi de Sant Joan Despí diu que té una unitat del dolor. Ho diu l'hospital, perquè les suposades pacients d'aquesta unitat, les dones que tenen fibromiàlgia, fa anys que no hi aconsegueixen cap visita, Bàrbara. Sí, són dones que asseguren des de fa mesos, o com ara deies també, en molts casos anys, no reben cap tipus d'atenció mèdica presencial. Amb sort han rebut alguna trucada d'un especialista, i diem amb sort perquè algunes de les afectades no han aconseguit ni tan sols posar un peu al centre des que van ser derivades al Moisès Broggi. És el cas, per exemple, de la Sandra. Ella fa 10 anys que té fibromiàlgia, en fa 2 que depèn d'aquest hospital. Sandra, en aquest hospital Moisès Broggi hi ha la unitat del dolor de la qual tu depens des del 2019. En aquests dos últims anys, quantes vegades t'hi han visitat? Ninguna. Ninguna, cap ni una. I quantes vegades has demanat hora? Puc haver-ho demanat unes 6-8 vegades amb les últimes, que seran de fa 2 mesos. Vaig posar reclamacions a l'atenció al pacient en persona. He escrit diversos mails a atenció al pacient, també, i no obtinc cap resposta, ninguna. Demano derivacions, doncs, cap a altres hospitals, però com no pertanyo per àrea, doncs tampoc me les accepten. Abans que et derivessin al Moisès Broggi, t'ho tractaven a l'Hospital del Mar. Sí. Amb quina freqüència, més o menys, et podien visitar allà? Mira, aproximadament entre cada 3 i 6 mesos, depenent de com estiguessis. Hem parlat amb algunes afectades més, n'hi ha com a mínim una quarantena. A la unitat del Broggi del dolor, ni a la unitat de fibromiàlgia, ni sensibilització central, ni fatiga crònica, no he arribat mai. Perquè el metge de família sí m'ha derivat al reumatòleg, el reumatòleg ens deriva a psiquiatria, y de psiquiatría tampoco, no arriben mai. Y con la psicóloga, que la necesita cada 15 días y que te visite a los 5 años. Y estoy esperando que me hagan la visita, aunque sea virtual, para decirme el resultado de la resonancia que me he hecho. Y he llamado para hacer que me den visita y nada, estoy a la espera. Ni te pasan con ellos, ni te visitan, ni nada. A ver, presenciales no he tenido ninguna. Ha sido llamada telefónica y recibí un par de ellas, no más. Nosotros tomamos una medicación que tiene que estar muy controlada y llevamos más de 2 años que no nos las controla nadie. Nadie, estamos haciendo lo mismo. Hay que seguir un seguimiento y aquí estamos olvidadas de la mano de Dios. La Generalitat es va comprometre a fer una avaluació constant de com funcionaven aquest tipus d'unitats, com aquesta unitat que, pel que ens diuen les afectades, no funciona a l'Hospital Moisès Broggi. No és que funcioni malament, és que no funciona, és que no dona hores pel que diuen, com a mínim, aquesta quarantena d'afectades. Bé, com dic, el govern, a través del Departament de Salut, es va comprometre a fer una avaluació d'aquestes unitats. I ara, Ferran, quina explicació dona això que està passant al Broggi? Doncs matisa ara el Departament de Salut que aquestes avaluacions es fan cada 3 anys. Se sotmeten aquestes unitats a una avaluació externa per certificar que tenen aquesta idoneïtat per seguir endavant. En aquest cas, no volen especificar quan es va fer l'última avaluació externa a l'equip del Moisès Broggi, però en qualsevol cas diuen que en aquell moment sí que es va determinar que sí, que complia els indicadors per seguir sent certificada com una unitat d'expertesa. A més, aquestes unitats també s'han de sotmetre a una autoavaluació. Des de Salut ens diuen que l'hospital sí que l'ha fet, però no ens volen detallar quin ha estat el resultat d'aquesta autoavaluació de l'Hospital Moisès Broggi. Cristina. Mira, tinc la sensació que amb aquestes coses sempre tothom es va passant la pilota i la qüestió és que aquí hi ha uns responsables, hi ha un director o directora de l'hospital que sap que té pacients que no està atenent. A més, amb un tipus de malaltia, totes les malalties, jo no poso qualificació quines malalties són pitjor que quines altres o quines mereixen més atenció, però aquesta, a més, si han de passar, tenen una problemàtica amb el dolor constant i diària, que ja no et pots esperar. Però quan estàs malalt, en realitat no et pots esperar quasi bé mai, perquè t'hi va, diríem, el benestar personal. Ara, escolta'm una cosa, jo no sé si això té a veure amb la pandèmia o no, però no és excusa.
No és excusa, no. Perquè hem generat malalts de primera i de segona. Hem generat a qui cal córrer a atendre i a qui no. I el sistema de salut és universal, no vam dir? No només vam dir que era universal perquè ha d'atendre totes les persones, sinó perquè ha d'atendre tot tipus de malaltia, que això sembla que ho hem perdut de vista des del 2020. Hi ha una cosa que és que demanar les explicacions al Departament de Salut de la Generalitat, les explicacions són a mitges. No? Si vam fer una avaluació i fa un temps la unitat complia els requisits com a unitat que funciona... Es fa cada 3 anys i ara no toca. L'autoavaluació de l'hospital l'han fet, però no podem dir el resultat. Per tant, tampoc t'acaben explicant si això funciona o no funciona. Pel relat dels testimonis és evident que no funciona. I el que m'ha impactat més és que, davant d'aquesta realitat, si no funciona, que no et derivin a una unitat d'un altre hospital on sí que funcioni. Per tant, els malalts queden desatesos i aquest és el gran drama. I això provoca que la salut d'aquestes pacients vagi empitjorant, Bàrbara. Sí, de fet, la Sandra, una de les dones a les que hem pogut escoltar, ens ho ha explicat, com en els últims mesos ha desenvolupat altres malalties associades a la fibromiàlgia, una malaltia autoimmuna, migranya crònica, hipertiroidisme o la síndrome dels ulls secs, diagnòstics que la Sandra atribueix a l'abandonament mèdic que diu pateix des de fa 2 anys. Però més enllà d'aquesta desatenció mèdica del Moisès Brogi, la Sandra també denuncia que, com que el dolor de les afectades per fibromiàlgia ni es veu ni es pot mesurar, moltes vegades queda invisibilitzat. Sandra, quan et van diagnosticar de fibromiàlgia? La fibromiàlgia me la van diagnosticar cap al 2014. Jo vaig tenir el part de la meva filla el 2012 amb placenta àcreta, que és que la placenta arrela o pot arrelar alguns òrgans o algunes zones. A mi em va arrelar a l'artèria uterina. Llavors, quan la van intentar treure, la placenta, va haver-hi unes hemorràgies tremendes. Durant aquell any vaig estar contínuament amb infeccions d'orina o vaginals. I arrel de tot això jo em vaig començar a trobar molt malament, em trobava molt cansada, em feia molt mal tot, però tot ho aixecaven a la recuperació d'aquest part. Llavors em deien que tenia depressió, però anava, clar, esgotada. I llavors va arribar un punt que em vaig quedar sense veu, amb molt dolor mandibular, amb molts mals de cap, tota la zona de la cara, oïda, mandíbula, però una bogeria de dolors. Llavors aquí va ser quan em van enviar a l'otorrí i van diagnosticar-me neuràlgia del trigemin. Des que reps finalment el diagnòstic de fibromiàlgia, com ha avançat la malaltia? La malaltia ha avançat moltíssim. Jo ara mateix no puc treballar. Jo he anat intentant adaptar sempre els meus horaris i les meves feines per poder rendir. He de posar les ulleres perquè... Tranquil·la. És un dels efectes de la malaltia, no? La fotosensibilitat. Tot i adaptar-me, no podia seguir el ritme laboral, tampoc, perquè les meves migranyes van passar de ser... Doncs, per exemple, cada 2 mesos han passat a ser que les tinc durant 20 dies cada mes, són totalment invalidants perquè perdo la visió, i amb vòmits puc estar durant una setmana sencera així, quan agafo una de les migranyes fortes. Però, per exemple, jo visc amb mal de cap, jo tot el dia tinc mal de cap, tot el dia tinc dolors. És a dir, tu pots estar dormint 9 hores, te n'has anat a dormir destrossat de dolor i molt cansat i et lleves pitjor que quan te n'has anat al llit de dolors i de cansament. I clar que et comporta un problema greu de salut mental i més perquè t'acabes quedant aïllat socialment i els metges i les institucions tampoc ens ajuden ni ens acompanyen amb tot aquest procés, ni molt menys, a cap nivell. Són malalties invisibles i realment ni la gent les entén, però sí que esperes que el sector mèdic les entengui i et trobes amb que no. No sé si és que no les volen veure
o se les volen treure de sobre perquè som uns pacients de llarga durada cars, cars pel sistema sanitari, però hi ha un abandonament mèdic total i absolut. O sigui, jo fins fa dos anys encara m'he hagut d'estar sentint que això estava tot al meu cap. No, perdoni, jo no em vull trobar malament. A mi m'agradaria estar fent una vida normal, com tothom.